L'espeleologia és una ciència, l'objecte de la qual és l'exploració i estudi de les coves. Per tant, estem davant d'un món que, per a qui no el coneix, està ple de misteris. El grup espeleològic valencià ha volgut treure a la llum tots aquests misteris amb una exposició fotogràfica que es pot visitar a la Casa de la Cultura des del passat dissabte fins al 8 de desembre. És simplement un recorregut de l'espeleologia tal com jo l'he practicat des de l'any 68 aproximadament als nostres dies. Exhibim materials, cascos, bloquejadors, mosquetons i diferents materials que hem usat al llarg del temps. Amb aquesta exposició es vol donar a conèixer no sols l'espeleologia als veïns del poble, també es vol promocionar el grup espeleològic valencià, associació esportiva de la Pobla que compta amb pocs anys de vida però amb membres molt experimentats. El que interessa és que la gent conega que n'hi ha una activitat més així en el poble, que n'hi ha un grup propi del poble, de gent del poble, i que se poden fer moltíssimes activitats, no solament en l'espeleologia, sinó en descens de barrancs, en senderisme. Són activitats que estan a l'alcance de qualsevol, que no fa falta ser molt tècnic en algunes coves o en algunes activitats, però que són molt boniques i molt gratificants. I, a més, estàs en contacte en el mig ambient. Aquesta exposició és una mostra de les millors instantànies del fotògraf Víctor Ferrer, junt a altres propis de l'associació i altres de diversos aficionats. Víctor és un dels majors experts al món de la fotografia espeleològica i és membre del Club d'Onda, de la Federació de la Comunitat i del Grup de la Pobla. Fer fotos dins d'una cova és una feina complicada, de molta paciència, però al remat, els resultats d'una foto dins d'una cavitat són espectaculars. La diferencia que hay de fotografiar en el interior de cavidades al exterior es la complejidad que lleva pues el no tener luz ambiental y la tienes que traspasar pues a base de flashes y otros elementos para poder recoger la imagen y nada, pues lo especial que tiene es intentar sacar a la luz para que la gente que no puede entrar en una cueva vea realmente lo que hay dentro. Junt a la col·lecció fotogràfica, tots els que visiten la sala d'exposicions de la Casa de la Cultura podran també veure material espeleològic que utilitzen els diferents equips a les seues visites a les coves. Aquesta exposició quedarà complementada amb dues xerrades tècniques i activitats per als xiquets. La primera de les xerrades serà divendres 29 de novembre amb el títol Trencant Nucs i la segona divendres 6 de desembre, Conservant les cavitats. Si estan interessats, les dues començaran a les 7 de la vesprada a la Casa de la Cultura.